Aquest pla que tenim de despesa, aquest pla que vàrem aprovar d'intervenció que puja cap als 10 milions, una de les intervencions més importants, sobretot econòmicament, és el desdoblament de l'Avinguda d'Espanya. Aquest desdoblament ja ha començat, es fa la primera fase, que és des de la plaça Pallac fins a l'Àngel Guimerà, i també s'arreglen tots els problemes de les aigües pujades que hi ha al carrer Ample. I això també ens comportarà que en l'espai firal hi hagi un parc urbà per a la millora de l'entrada al poble. És evident que una de les prioritats, sigui a nivell comercial, o sigui a nivell de mobilitat, o sigui a qualsevol nivell, no pot ser cap més que els aparcaments. Els aparcaments creiem que és el que ens dona possibilitat després d'actuar en una situació més coherent en tot el que són els espais del centre. Apostem molt fort cap a la transformació energètica del municipi i instal·larem plaques solars en l'edifici del Museu del Suro, que té un import d'uns 160.000 euros, una miqueta més, i també desenvolupar la segona fase de la xarxa de calor amb biomassa a la zona esportiva al sud del municipi. Aquestes són les inversions grans, les inversions fortes, també inversions més petites en medi ambient, per conscienciar, per educar, per coneixement, instal·lació de diferents sensors de qualitat de l'aire per tenir coneixement, això que us deia, de la situació actual del municipi, i amb informàtica desenvolupar un projecte per dotar de múscul la part del GIS, la part de mapes de la casa, que ens ha de donar servei cap als treballadors, però també servei cap a fora, i un de molt important, que és l'actualització del programa del Padró per l'oficina de l'OAC, que ha de donar també molta més agilitat, molta més eficiència en treballar en el que és la gran demanda, el que la gent més utilitza de l'oficina d'atenció al ciutadà.